Els alcaldes dels 7 municipis del Delta de l'Ebre i la Taula de Consens demanen actuacions urgents sobre l'espai natural al Parlament de Catalunya. Ho han fet a la segona comissió d'estudi de protecció del Delta, on exigeixen també coordinació i consens entre les administracions catalana i estatal. La plataforma per un nou hospital a les Terres de l'Ebre es posa en marxa amb una recollida de firmes. La campanya s'iniciarà el dia 5 de març i té com a objectiu reclamar a la Generalitat que iniciï els tràmits per a construir un nou centre sanitari al territori. Cinc ajuntaments, el Consell Comarcal del Baix Ebre i Hàbitat 3 signen un conveni per a impulsar un parc d'habitatges a la comarca. Se n'adquiriran un total de 10, dos per a cada municipi. I el Consell Comarcal de la Terra Alta i la Secretaria d'Habitatge del Govern exploren noves vies per potenciar la rehabilitació d'immobles a la comarca. Coneixerem quines. L'oficina jove del Montsià canvia d'ubicació i estrena nou emplaçament a peu de carrer. La flamant seu pretén apropar encara més els serveis que ofereix als joves de tota la comarca en matèries com l'ocupació o l'habitatge. I a Móra la Nova, la climatització sostenible de l'Institut d'Escola ha estat la proposta guanyadora dels pressupostos participatius. I en aquest informatiu els desvetllarem també les bones xifres de la pista de gel que Tortosa va instal·lar per la campanya de Nadal. A l'Opati, centre d'art de les Terres de l'Ebre. Benvinguts a l'Ebre Notícies. Els alcaldes del Delta de l'Ebre reclamen consens entre administracions al Parlament de Catalunya. Els representants dels 7 municipis del TAIX i la Taula de Consens han comparegut aquest dimarts a la segona comissió d'estudis sobre la protecció del Delta, on han exposat els problemes que està patint l'ecosistema. Tots han demanat als grups parlamentaris que intercedeixin davant el govern espanyol perquè modifiqui el pla de protecció del Delta de l'Ebre, incorporant-hi d'una vegada per totes les demandes del territori. La taula de consens i els alcaldes d'Amposta, la Ràpita, Deltebre, l'Aldea, l'Ampolla, Camarles i Sant Jaume d'Enveja han comparegut davant de la comissió d'estudis sobre la protecció del Delta al Parlament de Catalunya. Tots amb un missatge directe, la coordinació de les administracions, tant catalana com estatal, i que s'actue urgentment. I quan parlem de sediments o sorres, al Delta de l'Ebre és que ho tenim clar. És que necessitem treballar en les dues coses. Necessitem, per una banda, el que seria l'aportació, la gestió de sorres que ara veiem, però al mateix temps no podem deixar un minut sense treballar en els sediments fluvials, que això no es portarà un temps. Però, mentrestant, hem de treballar en el tema de la sorra litoral. Allò que necessita el Delta, bàsicament, és l'aportació de sorres, la gestió dels sediments i l'impuls dels camins de guarda a l'interior de les badies. No estem demanant res que no s'estigui fent a altres llocs de l'estat espanyol. Al final, si el que estem parlant és de recursos, no ho estem fent per una qüestió sentimental. És una qüestió de la voluntat d'aquelles persones que han nascut allí de poder continuar vivint. Estic aquí per a demanar ajuda, per a buscar solucions, per defensar la nostra terra, la nostra gent, la nostra vida. Una terra i una gent oblidada durant molt de temps per totes les administracions competents. Perquè avui, a Catalunya, malauradament, i a l'estat espanyol, hi ha ciutadans de primera i ciutadans de segona. Els 62.000 ciutadans i ciutadanes que viuen al nostre Delta, malauradament, són ciutadans de segona. Són aquests ciutadans que només reben les bones intencions de les administracions, però que de fets evidents no n'hi ha. Hi ha mil estudis a tot el món, s'han fet proves a tots els països que tenen aquesta problemàtica i sabem les solucions, per tant, no tenim res que inventar. El que hem de fer és passar de la inacció, però immediatament a l'acció. Dècades sense actuar ens han portat a la situació actual. Una situació alarmant que ha quedat demostrat en res. Glòria, Filomena, etcètera, etcètera. El Pla Delta contempla mesures estructurals que són les que avui fan falta al Delta de l'Ebre. Però no per això, nosaltres també som partidaris
de actuacions d'urgència, com poden ser moviments de sorres. Tots els alcaldes qualifiquen la situació del Delta com a de risc i d'urgència i que el problema rau en una manca de consens i de coordinació. El director tècnic de la taula de consens, Rafa Sánchez, ha obert la comissió explicant les problemàtiques de l'espai. Ha assegurat que no renuncien als sediments fluvials com una solució a llarg termini, tot i que creu que el territori necessita mesures més urgents per a guanyar temps. I en societat els expliquem que la primera acció que farà la plataforma per un nou hospital a les Terres de l'Ebre serà una recollida de firmes. L'objectiu és el de reclamar al govern i als ajuntaments afectats que posin en marxa els tràmits per a poder assolir la construcció futura d'un nou centre sanitari. El tret de sortida de la campanya es farà el dissabte 5 de març en un acte a la plaça Barcelona de Tortosa i simultàniament a les altres capitals de comarca. La plataforma demana la implicació de tota la població ebrenca per a tirar endavant aquesta reivindicació. L'entitat està a favor de les millores necessàries projectades sobre el Verge de la Cinta, però temen que si es fa una ampliació gran, finalment es desestimi fer-ne un de nou. I creiem que serà un èxit, la qual cosa farà que en tota aquesta recollida de signatures la força de la plataforma, la força en aquest cas de la gent de les Terres de l'Ebre, anirà al Parlament, on allí s'ha de decidir realment si es dota de pressupost o no aquest objectiu. Volem defugir i de fet defugim de falses dicotomies, de dilemes enganyosos. Els dilemes enganyosos són si no hi ha això no hi haurà l'altre. Si no hi ha, ara no agafem les reformes que es puguin fer, després no tindrem res. Per nosaltres és un dilema enganyós i fals. Nosaltres creiem que aquí s'ha de fer el mateix que es fa a altres llocs. I això vol dir fer lo necessari per a que la qualitat d'atenció a l'usuari, al malalt, no disminueixi. I encara en clau social, fixem-nos amb l'últim conveni que ha signat el Consell Comarcal del Baix Ebre. Serà per impulsar l'habitatge social a la comarca. Ho faran de la mà dels ajuntaments de Roquetes, l'Ametlla de Mar, Deltebre, l'Aldea i l'Ampolla, i també amb la Fundació Habitat 3. Els organismes volen donar resposta a les famílies vulnerables amb la compra de 10 habitatges, 2 per a cada municipi. Els ajuntaments de Roquetes, l'Ametlla de Mar, Deltebre, l'Aldea i l'Ampolla, la Fundació Habitat 3 i el Consell Comarcal del Baix Ebre impulsen la creació d'un parc d'habitatge social a la comarca per a donar resposta a les famílies vulnerables. Tots els organismes han firmat este dimecres un conveni a través del qual la Fundació Habitat 3 posarà a disposició del Consell habitatges de la seva titularitat. Actualment, en tota la comarca del Baix Ebre hi ha 42 expedients oberts de processos de desnonament. La iniciativa podria ajudar a aquestes famílies a trobar una alternativa. Ens permetrà donar resposta a les famílies que estan en aquella situació d'especial emergència. La situació actual, crisi econòmica, provoca que hi hagi moltes persones que estiguin vivint en habitatges rellogats, d'altres estan vivint en infrahabitatges i d'altres estan pagant lloguers molt allunyats dels seus ingressos. I, a més, que aquest Consell Comarcal l'ha consorciat, ha creat aquesta xarxa per permetre que en uns mesos puguem tenir aquests primers 10 habitatges. Per tant, jo crec que és un gran dia, un exemple, com deia el president, de col·laboració, de xarxa, perquè el problema que tenim és molt greu i molt difícil que una sola entitat, un sol ajuntament, un sol Consell Comarcal, una sola entitat o fins i tot la Generalitat sola ho pugui resoldre. El nou parc d'habitatge social arrenca amb 10 pisos, 2 per a cadascun dels municipis signants. El conveni permetrà fomentar i potenciar el treball en xarxa entre les diferents administracions. Els ajuntaments assumiran els possibles impagaments de la renda de les famílies llogateres amb un màxim anual de 2.175 euros. I encara en habitatge, representants del Consell Comarcal de la Terra Alta s'han reunit aquesta setmana amb el Departament de Drets Socials per a tractar la problemàtica de la falta d'immobles dignes a la comarca. Actualment hi ha moltes cases buides que necessitarien línies de subvenció per a poder ser rehabilitades i destinades al lloguer de primera residència. A més, a la reunió també s'ha tractat la manca d'habitatge de protecció oficial i s'ha plantejat un projecte comunitari per a la gent gran. Per la seva banda, els representants del govern s'han compromès a estudiar la situació i desplaçar-se a la Terra Alta per a conèixer el tema de primera mà. La presidenta del Consell Comarcal, Neus Sant Romà, ha valorat positivament aquesta trobada.
jo crec que és interessant que coneguin la situació de la nostra comarca. Les dades de despoblament o d'envelliment o de no retorn de la gent jove són evidents, per tant, és interessant que ho coneguin de primera mà i, a banda d'això, doncs que vegin que nosaltres també estem treballant línies per intentar tirar endavant alguna solució i poder nodrir-nos d'habitatge de lloguer. En política, la deltebrenca Vanessa Callau ha pres possessió aquest dimarts a la tarda del càrrec de senadora a la sessió plenària de la cambra. Callau ocupa el lloc que ha deixat el seu company Miquel Aubà, traspassat recentment. La deltebrenca ha promès el càrrec per imperatiu legal i en català. Aquest és el moment. ¿Juráis o prometéis acatar la Constitució? Per a defensar el poble de Catalunya, pel retorn de les persones exiliades i fins la Constitució de la República Catalana, sí, prometo per imperatiu legal. Habiendo prestado acatamiento a la Constitución, habéis adquirido plenamente la condición de senadora. Bienvenida. I el grup socialista al Parlament de Catalunya ha presentat una proposta de resolució on reclamen que aquest any es dugui a terme la redacció del projecte executiu de la sisena fase del REC de la zona oriental de la Terra Alta. Des del PSC demanen igualment que es doti pressupostàriament aquest projecte per a fer possible la seva execució al llarg del 2023. Consideren que aquesta és una infraestructura vital i necessària per a la comarca i que avui està completament aturada, sense que cap de les fases pendents estigui ni tan sols projectada. Perquè si alguna cosa té un rec de suport i un rec de suport a la Terra Alta, com és el tema de com és este rec, és que fixa població, dona oportunitats i crea ocupació, perquè dona una estabilitat de collites, i això és absolutament important en una comarca d'interior seca com esta, i ara estem patint una sequera molt important, i això significa que els hectàrees que reguen com a mínim podran comptar en què hi haurà, bueno, com a mínim podran comptar en què hi haurà collita, cosa que les altres doncs, pot passar absolutament de tot. I han acabat ja fa anys de que està parat, s'ha parat la cinquena fase, falta la sisena fase, que és una fase molt important i molt extensa en aquest sentit. Obrim plana municipal a Amposta, on s'hi ha inaugurat la nova oficina jove del Montsià. L'emplaçament s'ubica davant del casal, a pocs metres d'on estava abans, però ara compta amb un espai propi, independent i a peu de carrer. Així és més visible i accessible per a tothom. L'oficina jove del Montsià canvia d'ubicació i estrena nou emplaçament a peu de carrer. El local és just al davant del casal, la seva antiga ubicació, i el dota d'un espai independent amb molta més visibilitat per als joves que, a més, podran consultar l'oferta de cursos, activitats i consultes en matèria d'habitatge i ocupació que ofereix l'oficina d'una forma molt més còmoda. Un espai molt més accessible, molt més visible i que ens aporta, no, a fer una atenció molt més directa, molt més individualitzada, molt més a peu de carrer, no, i directament de cara a la persona jove, que segurament serà molt més fàcil, no, poder accedir a ella i poder-la ajudar i disposar, no, de tots aquells serveis que tenim. Aquesta nova seu pretén apropar encara més els serveis que ofereix als joves i que necessiten orientació i ajuda ara més que mai pels efectes de la pandèmia. A més, també representa l'aposta ferm de les administracions en polítiques de joventut. Aquí hi ha dues esferes que s'hauran de treballar molt intensament, l'esfera de l'ocupació i de l'emancipació, que encara s'han afectat encara més greument arran dels efectes de la pandèmia que hem viscut aquests últims anys. Des de la proximitat és com millor es pot atendre, com millor es pot donar a conèixer un servei d'acompanyament, d'informació, d'assessorament en l'àmbit del treball, en l'àmbit de la salut, de la mobilitat internacional també, i que per tant aquest assessorament, diguéssim, ara és més proper als joves i per tant entenem que podrà ser millor. La nova oficina jove ja està oberta i continua oferint una gran oferta de serveis per als joves, ara més prop que mai, a peu de carrer. I encara a la capital del Montsià, el Fòrum Jove d'Amposta creix per a convertir-se en el Fòrum Jove de les Terres de l'Ebre. Aquest matí, el director general de Joventut de la Generalitat, Àlex Sastre, l'ha inaugurat i aquest s'allargarà fins divendres 18 de febrer.
Els centres educatius i els joves ebrencs podran participar, doncs, durant 3 dies en més d'una cinquantena d'activitats, com xerrades, tallers i estands d'ofertes educatives. El seu objectiu? Ajudar els nois i noies en la presa de decisions, tant en matèria educativa com laboral. Les xifres d'atur juvenil, doncs, ens preocupen, però tenim molt clar que hem de, des del govern, llançar una estratègia jove que passi per 3 eixos molt clars, que és feina, casa i futur, per tal de garantir que els joves tenen accés a una feina digna, no precària, que tenen accés a l'habitatge en condicions dignes i que els podem garantir un futur a través de la formació i de garantir al final les seves aspiracions vitals. Que tothom sàpiga que hi ha oportunitats, que hi ha moltes opcions aquí, a les Terres de l'Ebre, i que, per tant, que marxar de les Terres de l'Ebre sigui una opció, no sigui una obligació per a buscar-se la vida. No? Móra la Nova va decidir el passat 12 de febrer on volia destinar els 35.000 euros dels pressupostos participatius, i amb 76 vots dels 187 va guanyar la climatització sostenible de l'Institut Escola 3 d'Abril. Per al centre ha estat una agradable sorpresa, i des de l'Ajuntament asseguren tenir-la enllestida aquest 2022. La climatització sostenible de l'Institut Escola 3 d'Abril de Móra la Nova ha estat la proposta més votada dels pressupostos participatius. La votació duta a terme el passat dissabte 12 de febrer va permetre als convilatants decidir on volien destinar una partida pressupostària de 35.000 euros. D'entre els 11 projectes a escollir, i amb una participació de 187 ciutadans, el projecte de l'Institut Escola va ser el guanyador, amb 76 vots, i s'espera estigui enllestit aquest 2022. A veure, és una proposta tècnica, per tant, requereix un temps, el pressupost està, però sí que és cert que és una proposta que la intenció és fer-se durant l'any. Aquest any s'ha d'acabar i fins ara ho han fet així, i si no surt en contratemps, se durà a terme durant aquest any 2022. Per a l'Institut Escola 3 d'Abril va ser una grata sorpresa saber sobre la proposta i, més encara, haver-la guanyat. Esperen, però, que aquesta inversió no es desaprofiti i pugui implementar-se també en el nou centre que s'està construint. Però no va ser una proposta del centre, va ser una grata sorpresa la candidatura, i va ser una grata sorpresa el resultat. I sobretot per nosaltres és molt important que, ja que estem en un procés d'implementació d'un nou centre i d'un nou institut escola, que aquesta infraestructura ens la poguéssim emportar. La instal·lació que farem aquí ha de ser sostinguda amb el temps, i hem de pensar en un nou institut escola i no hem de malbaratar els recursos, que això sí que és una prioritat per l'Ajuntament. Amb tot, la proposta per construir un nou skatepark ha quedat en segon lloc amb 67 vots, seguida de la instal·lació d'una pista d'atletisme amb 54 vots. I Tortosa ha volgut destacar l'èxit de la pista de gel durant aquesta campanya de Nadal. Més de 12.000 usuaris han gaudit de la instal·lació, i això suposa un increment del 20% respecte a l'anterior edició, la del 2019. La nova ubicació de la pista, al Parc Teodor González, ha sigut un condicionant que ha incidit en el nombre de participants. Va ser una iniciativa que pensàvem que tindria bona acollida, pensàvem que seria un bon emplaçament, però realment al final els números han demostrat que sí, que ho ha estat, que ha tingut molt bona acollida i que realment la gent ha apostat també per poder vindre, molta gent de fora també, a poder patinar en aquest nou espai. Les sensacions i l'alegria que tenim és que sí, ha funcionat molt bé, i de fet ja vam comentar que era una idea que teníem fa anys, com una possibilitat, i s'ha confirmat que s'ha confirmat potser per la necessitat, però ens ha agradat molt, i a la ciutadania creiem que encara ha agradat més que a nosaltres. Donem pas ara a altres notícies que ens ha deixat la jornada d'avui, però en un format més breu. El PSC d'Amposta demana la fins ara portaveu del grup al consistori, Anna Tomàs, que deixi l'acta de regidora i la de consellera comarcal. Tomàs va abandonar els socialistes per passar a ser regidora no adscrita, segons diu, per desavinences. Ara li exigeixen que renunciï perquè, tal i com afirma la formació, no és tolerable que s'atribueixi una quota de representació pròpia basada en els valors i el projecte polític del partit. 14 petites i mitjanes empreses turístiques del Camp de Tarragona i les Terres de l'Ebre s'acullen al projecte europeu Resetting. La iniciativa permetrà millorar les capacitats empresarials de les pimes i alhora incorporar solucions digitals innovadores que permetin la transició cap a models operatius més resilients, sostenibles i circulars. En el projecte hi participen socis de la Federació Empresarial d'Hostaleria i Turisme de la província de Tarragona i l'associació Cluster TIC Catalunya Sud.
crema un bloc de pisos al número 39 al carrer Ronda d'Amposta. El foc es va iniciar als baixos de l'edifici i es va expandir a través dels conductes de ventilació. No hi va haver ferits i fins al lloc dels fets s'hi van desplaçar 3 dotacions de bombers de la Generalitat, 3 patrulles de Mossos d'Esquadra, la policia local i també una ambulància. Els Mossos d'Esquadra denuncien penalment un veí de la Ràpita que caçava sense permís d'armes. Agents de la Unitat Regional de Medi Ambient el van localitzar a la partida Racó Calent, quan aquest intentava amagar-se entre la vegetació a més d'ocultar l'arma, una escopeta del calibre 12. L'Ajuntament de l'Ampolla adquireix un nou tapís per a la pràctica de la gimnàstica rítmica al pavelló municipal. Aquest té un cost de més de 5.200 euros i s'utilitzarà per als entrenaments del Club de Gimnàstica Rítmica a l'Ampolla. La inversió forma part de la tasca de renovació i adequació de les instal·lacions municipals i servirà per millorar la seguretat dels i les gimnastes. L'Ajuntament de Móra d'Ebre, juntament amb la Unió de Botiguers, reactiven la campanya Bons Comerç. La iniciativa permetrà que aquelles persones que gastin més de 20 euros en els establiments adherits puguin entrar al concurs i guanyin premis econòmics. Hi participen més d'un centenar de botiguers. Un apunt abans de passar a la cultura. Com bé saben, queden 15 mesos per a la celebració de les eleccions municipals. Seran el 28 de maig de 2023. És per aquest motiu que aquesta mateixa nit Canal 3 de l'Ebre enceta el compte enrere amb un nou programa batejat amb el nom de 52 municipis. Aquest analitzarà l'actualitat municipal poble a poble, tot i que aquest dimecres el que es farà serà repassar la política local en clau territorial. El conduirà Leonor Bertomeu, juntament amb els periodistes dels serveis informatius d'aquesta casa. Avui hem fet el primer programa de 52 municipis. La voluntat és prendre el pols, no?, de les eleccions municipals del 2023, tot i que sabem que encara falten 15 mesos, però volem conèixer, no?, cada setmana, poble a poble, quina és la realitat municipal i com encaren aquestes eleccions del 2023. Avui els convidats han estat els partits polítics. Volíem saber, no?, en quin punt estan a 15 mesos de la celebració d'aquestes eleccions municipals, però insisteixo això, no?, que la voluntat d'aquest programa és setmana a setmana, anar de poble en poble i conèixer la realitat municipal quan queden 15 mesos, que poden ser molts o poden ser pocs per a les eleccions del 2023. No se'l poden perdre. I l'exposició Soc una cadena binària, soc pur artifici ha inaugurat aquest cap de setmana la temporada 2022 a l'Opati Centre d'Art de les Terres de l'Ebre. Una creació de l'artista Alba G. Corral, repitent cada adopció des de fa 5 anys, qui és considerada un referent internacional en l'art generatiu mitjançant programari. Com el procés de creació de la seva obra pot resultar difícil d'entendre si un no està especialitzat en aquest camp, Canal 3 de l'Ebre hem volgut visitar el seu estudi per a saber en què s'inspira, com treballa i què hi podrem veure si visitem abans del 30 d'abril l'exposició a Amposta. Amb ella nosaltres acomiadem l'informatiu d'avui i tornem demà a la mateixa hora. Fins llavors, que acabin de passar un molt bon dia. Me he desnudado un montón con la exposición, porque no es lo mismo actuar en directo, que es lo que yo estoy acostumbrada, a hacer estas piezas, pensarlas, producirlas, ¿no?, junto con la gente del Centro de Arte Lopati, y luego dejarlas ahí. Ha sido como una cosa muy curiosa, y sí, lo que siento es desnudez, y bueno, pues ahí está, para que vayáis a verla. Yo principalmente, como creo los pinceles, es con código de programación, como lo podéis ver aquí, se llama Processing, es un programa que facilita, ¿no?, a artistas, diseñadoras, curiosas, poder utilizar el código de manera fácil. Y entonces a través de este código luego pues grabo los vídeos y utilizo otras herramientas, pero esto es como mi base. Y entonces, de alguna manera, la creación es coautora, ¿no? O sea, hay una parte del código y otra parte que sí que manejo. Ahora quiero azul, pues le pongo azul. Ahora quiero más lento, más lento. Las tabletas lo que te dan es otra fisicalidad donde tú ya puedes dibujar como si fuera un pincel, que es muy importante el movimiento de las manos. Entonces esto me permite poder que estas líneas vayan saliendo. Y luego estos aparatos, que son controladores MIDI, lo que me permite también es ir cambiando los parámetros. ¿Que quiero más color? ¿Que quiero más velocidad? Me inspiro muchas cosas, porque durante el día, y más aquí en la Rápita, y salgo con la bici a pasear, pues me
sabéis, pero en un montón de cosas. También hay veces que voy muy intuitiva y no sé muy bien lo que hago, ¿no? O sea, también la máquina juega un papel importante y hace de las suyas.